Jo que tenia ja ganes de tindre't al programa. Noelia, com estàs visquent este regnat? Molt bé. La veritat que està sent un any magnífic i estem vivint un somni increïble. En bones vibracions, no? Sensacions, sentiment, de tot. I en ganetes. Home, això segur, això sempre. Perquè tenim Torrent, que és capital a l'Horta de les Falles, dic que estaran ja comptant també les hores, no?, com tots. Ansioses. Pues a disfrutar-les i a allargar-les, no?, el que Això se sí, puga. que arriben però que no acaben mai. Exacte, el que dic jo sempre, que aplegui l'1 de març, però després ja els dies de 50 o 60 horetes. Que s'allargui un poquet més. Alfred, no sé si aniràs en la mateixa línia o esperant que siguin 24 hores al dia. No, ja són 24 hores al dia avui, no? Ara no estem canviant res, perquè l'activitat fallera és increïble. La veritat és que l'equip de Junta Local està veritablement fent-ho molt bé, li estan dedicant moltes hores i això és d'agrair, i això facilita molt les coses per a una ciutat de 80.000 habitants que té 29 comissions, un cens faller importantíssim, i si no fora per eixe ànim també i per la proactivitat que tenen seria molt complicat portar endavant un calendari tan difícil que enguany a més nosaltres hem d'encetar abans obrint les portes d'una activitat excepcional. Per això esteu així, perquè sou capital també, Martín, del G6, que se sol dir, no? Sí, és un acte que se fa de convivències de les 6 juntes locals més importants de la comunitat, més a part a aquest dia de convivències se convida Junta Central Fallera, Festes de Castellón i d'Alacant, i Segorb, i enguany ve Xàtiva, a veure si l'any que ve s'incorpora al G6 o G7, com se vulgui quedar el moment, però bueno, sí, és important. S'encetava esta vesprada amb una proposta per als més menuts, demà tenim proposta també d'UNESCO en la presència del secretari general, i no pareu. Avui se fa un plenari infantil, un xiquet de cada comissió ve i ocupa el puesto d'un regidor o d'un president de comissió i li fa preguntes de temes falleros a la taula, que està format per les falleres majors, un artista fallero i el concejal, en aquest cas. I dia jo que demà, dia de la UNESCO, no? Crec. Un poquet més de gala, no? Un poquet més de... Estem intentant que se mos adjudique lo del tema de la UNESCO, perquè jo crec que les falles s'ho mereixen, perquè treballen per tot el món, o sigui. I per tot... Un convidat d'excepció, perquè ve el secretari de Junta Central Fallera, que és un dels majors promotors en aquest cas, i volíem també que les 29 comissions de Torrent prengueren el pols i es sumaren a aquesta candidatura, que no és només important per al Cap i Casal, sinó realment... Per a la festa. Exacte, per a tota la comunitat. Jo la veritat ho estava mirant, dic, bons amics meus, teniu allà Pepe Martínez Torno demà, després demà estan Miguel Arraiz i David Moreno, o sigui que teniu bona agenda, Alfred. Sí, nosaltres soltem la xarxa i el que cau dins de la xarxa és benvingut, sí. I la festa gran el cap de setmana, no? Sí, diumenge. Diumenge per el matí, a les 9 del matí, concentració als peus de la torre, emblemàtic, i a partir d'ahir un acte darrere de l'altre fins que acabem vora les 3:30 a les 4 de l'espre. Noelia, suposa que per a una fallera major també és una oportunitat, no?, obrir les portes de la ciutat i rebre els amics. Sí, i més encara que aquest any el G6 és en Torrent, que millora que coneguen la nostra ciutat, els nostres monuments històrics, culturals i arquitectònics, per a que puguen conèixer com som i què tenim. Com sou? Com són les falles de Torrent? Com les explicaries tu? Jo considero que hi ha molta germanor, que hi ha molt sentiment i que la gent treballa molt per aquesta festa. N'hi ha molt de fallera a Torrent, a més, perquè n'hi ha moltíssima gent que segueix el Tot és Festa des d'allà també. I preparant també, suposo, Martín, tota la part del protocol de la Setmana Fallera, que és que la tenim allà. Preparant, no, pràcticament, igual que Alfred, està tot preparat. Ara falta ajustar un horari, una so, però pràcticament està tot tancat des del dia 20 de març ja, perquè no falte ni falle res. Que no fallarà, segur que no. Alfred, què pot oferir Torrent als amics del G6 este cap de setmana? Nosaltres hem obert les portes dels contenidors de patrimoni més importants. De fet, pel matí la primera visita hi haurà des d'Itxuni, perquè sembla que... És important, sí. Sí, la fresqueta convidarà als peus de la torre a fer un xicot des d'Itxuni i els portarem a veure el patrimoni artístic que té l'Arxiprestal, l'Església Arxiprestal, d'ahir els portarem al Museu
comarcal, que són, es guarden d'alguna manera les joies etnogràfiques, de la part artesanal, costumbrista, no? Com es vivia a l'Horta Sud, doncs allà guardem nosaltres totes les peces que d'alguna manera poden interpretar com es vivia en aquell moment, i després d'alguna manera la joia arquitectònica que és l'icona de la ciutat, no? Que farem que visiten la torre, que està encara en procés de museïtzació i que sempre te dona una miqueta una visió històrica que et fa comprendre d'on venim per saber on anem, que al final és el secret de tot. Sí. Que és important. En el cas de Noelia més important encara saber on anem, perquè tenim ahir la setmana fallera, no sé si tens moltes ganes. Dies abans que no passa molt ràpid, no? Això és el que vull, però... Què esperes en especial il·lusió? Espero que tots disfrutem d'unes falles inolvidables que podem gaudir i que vivim al màxim, no? Perquè això quan em donem compte ja han finalitzat i que millor manera que vivirlo al màxim i disfrutar-lo. I com se viuen al màxim? Home, no perdre-se res, anar a tot i viure-ho intensament. I sense dormir. Exacte. Pobre president, Jo, el vicepresident, que agarre forces perquè el president en Noelia tindrà feina que fer, Jo crec que m'estic comportant prou bé. Ja són molts anys de president de Falla, 12 anys de president de Falla, i la veritat és que tampoc dona molta feina. Ho dic per l'energia, ho dic per les ganes, que això està molt bé. Ella que gaste tota l'energia i jo a la marxeta. A veure que ja m'apleguem, no? Sí. En qualsevol cas, la veritat és que les tenim ahir. Jo des d'ací aprofito per enviar una salutació molt forta a totes les comissions de Torrent, que feu un treball fantàstic. Suposo que Noelia molt orgullosa d'això. Exacte, molt orgullosa de representar a Torrent i de ser la representació de totes les comissions que té. Escolta, com va ser el moment de l'elecció per a tu? Bé, va ser un moment de molts nervis, però també d'alegria, no? Perquè ja formar part de la cort és un orgull. I en aquest moment, increïble, increïble, no tinc paraules. Sense paraules, i el que és millor, sense paraules per al futur, com deia Alfred abans, n'hi ha que anar preparant-se. Se prepara també la ciutat, no?, per a viure les falles. Sí, la veritat és que sí, perquè és una ciutat molt gran, que requereix no només qüestions de trànsit, d'infraestructures, i sobretot enguany, a més, que dona la casualitat que la lluna ens ha fet que la Setmana Santa s'enceta eixa mateixa nit pràcticament del dia 19 de març, i com que nosaltres som molt golosos, ja esta setmana mateix tenim una cita de Setmana Santa de les confraries del Sepulcre de tota la província de València, vull dir que dissabte tindrem un acte amb milers de cofrades desfilant. Esteu d'epicentre. I la veritat és que és un tsunami fester, no? I d'ací no res, ja tenim l'exposició del ninot preparada per a la primera setmana de març, que a més no només tindrà les escenes i els ninots més importants que consideren les comissions que cal indultar, sinó que també hem preparat, perquè són bé d'interès cultural, que és el que d'alguna manera també hem de reforçar, una exposició per a que la gent també entenga com es fa el procés de modelat, les estructures, els materials. Vull dir, volem que siga plàstica, però que també siga d'una manera divulgativa, no? Anem a intentar una miqueta fer alguna cosa de pedagogia en això. I a més de tot això, dir també que, clar, la Setmana Santa a Torrent, que compta més amb museu propi, que compta amb una tradició, la teniu de cremar falles en unes hores. O sigui que... Ens xitarem fent olor a fum, amb el tratge i la corbata, i ens alçarem... Olor a incens. Exacte, sí. Serà una olor de fum també, però òbviament tenim el calendari ahí molt apegat. Comentarte també que demà estan convidats les 14 juntes locals de l'Horta Sud a la conferència que fem. O sigui que possiblement demà Torrent s'ompliga de juntes locals de tot el que és la comunitat valenciana hacia l'Horta Sud, o sigui que... No, per repassar ràpidament, jo tinc així el calendari d'actes, la veritat és que hem de dir-ho que heu treballat de valent, però que paga la pena, perquè ho diem, esta vesprada tenien el plenari infantil, demà a la UNESCO la importància del patrimoni, a les 7:30 de la vesprada a la Sala de la Cultura, en Pepe Martínez Tormo, el divendres també a les 7:30 i a la Casa de la Cultura també, David Moreno i Miguel Arraiz parlaran sobre les falles sense fronteres, suposo que contant un poquet d'aquest projecte, d'aquesta fugida nord-americana que han tingut per Burning Man, que ha sigut fantàstica, tinguerem així a David contant-ho, i després la gran jornada del diumenge, que és un poquet també la festa. Festa final, sí. No? Que també pertoca. Noelia, amb ganes de viure diumenge, no? La veritat que sí, de viure i de poder compartir amb l'acord i les representants d'altres localitats aquell moment. Doncs escolta, jo sé que tornaré a tindre't al programa, de segur, però no vull que te'n vagis del programa sense tindre la primera crida de Noelia. Com podem obrir les portes de Torrent per a tota la gent que estima la festa fallera? Per a mi convidar a tot el món a viure i a participar en la nostra festa, que coneguen què són les falles i veure que hi ha darrere de tota aquesta festa que de segur que li agraden moltíssim. Pues segur que sí, Noelia, encantada, de veritat que sí.
Martín, moltíssimes gràcies i a no cansar-se molt. No. I, senyor regidor Ferran, moltíssimes gràcies també per estar així esta nit. A vosaltres per la invitació. Gràcies. Moltíssimes gràcies. A Torrent, la festa no para, recepció del G6, de les 6 juntes locals més importants i més nombroses del món de la festa fallera arran de la comunitat valenciana, però tampoc no para la festa al Nuevo Centro, i és que s'encarreguen ja de que posem la millor veu al millor temps.